Bona tarda, soc en Jaume Bardolet, soc de l'Assemblea Nacional Catalana a Brussel·les i estem aquí en la presentació del llibre d'en Martí Anglada, 4 vies per la independència, que inaugura una sèrie de conferències que l'Assemblea organitza. La d'avui inclou una taula rodona amb els eurodiputats Ramon Tremosa i Raül Romeva, i la idea és començar una sèrie de debats sobre el camí cap a la independència de Catalunya, el procés sobiranista i les diferents opcions que hi poden haver en aquest procés. L'Assemblea Nacional de Catalunya a Brussel·les es va constituir el gener del 2013 amb un grup inicial que s'ha anat ampliant. Cal tenir present que a Brussel·les hi ha una comunitat catalana considerable, molt activa, organitzada ja des de fa molts anys, primer al voltant del casal català i ara també amb l'Assemblea Nacional Catalana, molt participativa i amb ganes de contribuir en el procés sobiranista iniciat a Catalunya. El fet també que estiguem a Brussel·les vol dir que una de les tasques que aquesta assemblea es planteja és donar a conèixer aquest procés tant en la comunitat catalana resident a Bèlgica com a la comunitat internacional present a Brussel·les, com naturalment a les institucions comunitàries, sobretot de cares al creuament d'aquests dos processos com són el procés d'integració europea i el procés sobiranista a Catalunya.